Carlos García, de CGT Terrassa. Aquest 31 d'octubre hi ha convocada jornada de lluita a Terrassa. Quins motius hi ha per aquesta jornada? Pues els motius estan claríssims. L'ofensiva pues, neoliberal està pues, posant els treballadors i les treballadores contra les cordes. Nosaltres entenem que hem de dir prou i evidentment sabem que comptem amb les nostres forces perquè pues, els sindicats majoritaris tenen la seva pròpia agenda. Per això mateix cal que la CGT pues, sigui una de les organitzacions, un dels sindicats que realment pues, empenyi a la societat de Catalunya i del resta de l'estat espanyol a lluitar i a protestar contra aquestes retallades. I en quant a Terrassa, aquesta jornada de lluita en què consistirà? Nosaltres a dia d'avui ja tenim convocada una cacerola de concentració amb totes les organitzacions socials de Terrassa i el que pretenem precisament és pues, assenyalar qui són els veritables culpables d'aquesta crisi. No? Efectivament, sabem que aquests culpables estan dintre del govern però que estan empesos des de sempre pels bancs. Aleshores, aquest és el nostre objectiu, que realment pues, a Terrassa la gent es pugui manifestar i ho pugui fer d'una manera unitària, que ho pugui fer pues, d'una manera en la que diferents organitzacions puguin confluir i que realment se sàpiga que la veu de CGT pues, no està sola, sinó que també tenim molta altra gent que està pues, pel nostre discurs. Quina hora es farà i on? Això, la cacerolada es farà a les 5:30 a la plaça de l'Ajuntament.